Dissabte a la nit, al Teatre Auditori es va realitzar l'espectacle Imperdibles 21. Això només passa a Cardedeu, una creació conjunta de dansa i música a temps real, composició en viu o la relació entre els 7 intèrprets pretén comunicar el poder del moviment tant corporal com sonor. Una de les coses xules d'aquesta creació és que no és meva, és de tots, perquè jo proposo, jo convido els artistes i un cop els artistes ens ajuntem, creem junts. I aquí els rols ja tots són iguals, tots som els creadors de l'obra. I això només passa a Cardedeu perquè volia fer èmfasi en la cosa que és única, que la improvisació, la gràcia que té és que aquella nit a Cardedeu va passar allò. Hem tingut una residència durant una setmana aquí en el Teatre de Cardedeu i el que fem és treballar elements de la improvisació. Exercicis, sobretot per poder practicar l'escolta, la claretat, què ens passa entre nosaltres també, llavors què és el que sentim, perquè aquestes són les eines que utilitzem, no? Què estem sentint i què passa entre nosaltres també. Aquest espectacle Quilòmetre Zero forma part del projecte Inspira Cultura, on els artistes fan residències al Teatre Auditori.